És el barri de la vitalitat i també és la València més secreta, el barri pel que no passa ni un sol turista i la València més moderna, la més tranquil·la i la més enèrgica. Avui caminem pel barri de l'Hort de Senabre. Anem directament al cor del barri de l'Hort de Senabre, al carrer Litògrafo Pasqual Abad. Trobem un solar, que vol ser un pàrquing, però no, ens trobem un diamant, el nostre Museu del Prado del Grafiti, un espai de murals immensos, una qualitat enorme que cada cert temps va canviant, pintat per grafiters de tot el món que han vingut allí impulsats per Miedo 12 i Duque. Això és l'Hort de Senabre, el barri del dibuixant Paco Roca, un barri amb els somnis a la porta de casa, a la plaça Julio Verne i amb el carrer Beethoven, on per cert està l'art de gràcia gràfica, i si el disseny valencià ja és bo de per si, a l'Hort de Senabre tenim una de les empreses de disseny millors que hi ha, Cul de Sac. Entre a rebentar-vos des del barri del Senabre per tal de deixar-vos les orelles fines com en Star Trek amb el... Estàs al barri de l'Hort de Senabre si vas pels carrers Carters, Gaspar Aguilar, el bulevard de Tomàs de Villarroya i la parada de metro de Patrais. Ahí, entre el carrer de Santander, Llanera de Ranes, el carrer Pedrones i l'avinguda 1 de Maig. Inclús s'ha acollit molt bé el canvi de nom dels carrers, com General Barroso, que ara es diu Jeroni Magalés. I per a consolidar el canvi de nom li han dedicat este any la falla infantil a aquesta impressora medieval valenciana, Jeroni Magalés. La llàstima és que no se sàpiga que l'Hort de Senabre és un barri enorme, de 17.000 persones. Pareix ser que això de que l'associació de veïns tinga molt poqueta gent, que l'associació de la Creu Coberta estigui a l'Hort de Senabre i que la gent pense que la plaça Segòvia és la Creu Coberta, que l'Hort de Senabre original, el parc de l'actual plaça Santi Suárez, estiga fora del barri, que el grup de Facebook del barri es diga Barri de la Balvanera, que els xaleters de la previsora, casetes obreres molt dignes que se conserven com a tresor del barri, no facin honor al nom del barri, res, total, que ningú sap què és l'Hort de Senabre. I sí, no és tot fantàstic, clar, com la vida. Els avions passen per damunt encara avui. Falta millorar la neteja, falten places per als alumnes d'institut, hi ha zones abandonades com les fabriquetes de Marques de Vellet i la llàstima de l'ignorat cementeri britànic, que per cert és realment propietat britànica. I no hi ha consciència de barri, més bé la resta de València pareix no saber molt bé que ahí hi ha un tresor en forma de barri gran, amb moltes finques i molta vida. Un barri nou, però que ja podem dir que guarda les històries quotidianes del Bar Cuenca, del Videoclub Rados, de l'associació Alter, del Centre Social Senabre, de ser el barri del recordat Canòdrom, de les mascletades de la plaça Segòvia, del Paz Brasas i del restaurant Barbados, del gimnàs Zamora, dels xurros de Casa Piloto, i ara també de les celebracions de la Índia, i tot contemplat per l'antiga olivera del Parc d'Escultor Fretxina, que no s'ha mogut d'allí. L'Hort de Senabre és vitalitat i tranquil·litat. A veure qui ho supera.